Hòstia puta, Chirito, m'has fallat el plano ja, tio. No. ¿En serio? Bon dia. I aquesta cara, Gino. Subada. Però ja estem un altre cop, no és possible, tio. Volvió, Pachecito, volvió! Volvió Pachecito! Pels que l'havíeu trobat a faltar. A.K.A. ningú. Que sí, tothom, Pacho. Doncs ara vinc que vaig a buscar el dinar i la... Dale. El Nil, que acabeu de veure, jo crec que va encarregar perquè no se'n recorda, perquè porta 2 anys sense anar a platja. És que porta una catxonevera, que això ens anirà bé. Això, que només és d'snorkel. 2 anys sense anar. I mira'l, i ara va buscar la motxilla, a més a més. Vull dir, aquest home... No sé què farem amb aquest home, però bueno. Chinito! Increïble. Ojalà porti per fer castellets aquí. Que va, això segur que no. Ets el que té més experiència, Pacho. Opa! Ja, és veritat, Bueno, doncs avui anem a la platja. Amb tu. De què rieu? No saben. Tu falar. Anem a Sant Feliu de Guíxols. Una cala bastant... Sacaleta. bastant famosa, no? Que hi hagi, no? Ai, guai. És com una porta així, de fusta, supermaca. I pedra. Amb una plataforma, bueno, la típica. I anem a passar el dia a la platja. El dia d'avui és de platja posto a Sant Feliu de Guíxols. I res, la intenció del vlog d'avui és que sigui en realitat un vlog ràpid, curt i dinàmic. Vull dir, no serà tan extens com els de Suïssa. Sí que ho aconseguirem. Vale. Per això. Doncs Vinga. Ens veiem a la transició. Let's go! Albert, nou integrant. Digues alguna cosa pels alumnes. O solistes. Tenim 2 motes. Yo te miro y se me corta la respiración. Cuando tú me miras se me sube el corazón. Me palpita lento el corazón. Y en un silencio tu mirada dice 1000 palabras. La noche en la que te suplico que no salga el sol. Benvinguts i benvingudes a la platja de Sant Pol de Mar. Vamos, hem arribat, Chinito. 5 euros. Let's fucking go, Hem arribat. És Sant Pol, no, això? Estem al pàrquing pagant. Vamos. Hem aparcat relativament a prop. Mira, si és que allà es veu la platja ja. No és una matricula, tio. Vamos, Albert. Ui, què se sent estar dins d'un bloc? És raro, El tio que se'l mira... El tio Has de parlar molt lent, així quan te fiquis a per 2? El tio que se'l mira per 2. La puta quanta penya, tio. Bueno. I la meitat són guetes, tio. Sí. Això el país. Sí. Bueno, estem anant ara a les caletes, que són ben maques, i després potser ja vindrem aquí. Ui. Ja hem arribat, el Sol i jo ens hem anat a veure les xorrines allà al darrere. Ara ens quedarem una mica aquí i volen fer snorkel, mira, estan ja primer contacte amb l'aigua. I després anirem a mirar aquí en Cales. No, més cap allà, m'ha focat el tonto de la càmera. Allà també, no, anirem mirant Cales i després també hi ha la platja massificada. Que haurem d'anar a pagar el pàrquing també, ens ve de camí. De veritat. Perquè només hi ha 3 hores, les rates. 5,40 €, 3 hores. Rati, Sánchez. Voy a por ti. Bueno, i allà estan aquells 3 ja. Ui! Ui! Potser sí que anem en xancles, L'única que no té està patint. Oh, que no. Vaig a tenir por, tio. Ja tornarem, tranquil. Tens talassofòbia? Sí, que flipes. No, però més que talassofòbia em fan molta cosa les meduses, tio, sobretot. No té una paret.
Jo i el Xino tenim talassofòbia. Bueno, jo tinc talassofòbia i el Xino és un gafo, no? O també tens talassofòbia? Jo he vist 2 meduses i un eriçó. Sí. Jo... segueixi en vida és un miracle. Sí, a mi com m'han dit que hi havia meduses i quan m'he ficat, perquè ens hem ficat, amb les ulleres, i he vist una puta medusa allà a la superfície a 10 metres, bueno no, que 10 metres molt menys, a 3 metres, m'he cagat. Mira'ls. Vale. So we are here, our friends are swimming. No, és que em fa vergonya gravar perquè aquí m'entenen, no és com a Suïssa. Però bueno, jo i el Xino estem anant caminant perquè volen passar com per un túnel i així els gravem, a veure com ho fan. I això, que som uns talassofòbics. Però... Corten. No, perquè... És que sí, volem pixar, tio. Autoestrada de Pacho. Autoestrada històrica. Volen passar pel túnel que hi ha allà. Procedim a passar pel túnel que hem de passar aspirats. En sèrio? Sí. I ens veiem a la sortida. Vinga, va, passeu. Ha sortit. Ja ha sortit, Albert. Està aquí. Pot ser una locura, És suau i tot el dista, Que flipes. A vegades li fico maduixes i tal. Això sí, això encara. Maduixes o... A ma mare li fica pressa. No, o pera, tampoc m'agrada la pera. Això porto olives, pavo, nous, xerris, formatge fresc, alguna cosa més. Molt bé. Està bona. Estem dinant, no? Podria dir. Estem dinant, el Roger s'ha fet 6 biquinis. 5 entrepans. 6 sàndwich, no entrepans, no sàndwich. Bueno, 5 sàndwich i un topper de macarrons. El Nil, xip de garbanzos. Posa per dinar, que em cremaré que flipes. Vale, hem canviat d'ubicació, estic molt suat, fa molta calor, però bueno, hem anat a ficar més hores al cotxe perquè no ens fiquin multa i ara ens hem canviat a una caleta amb menys gent i a veure si ens podem banyar. Hòstia, les escales aquestes, tu, s'han acabat. A veure, Albert, com ho fas? Protecció? Grande. Pues això, a veure si trobem un bon spot. No, a veure si trobem un bon spot i podem estar un rato aquí del chill. I això, i el Xino i el Patxo han fet el camí difícil. Home, com On estan? Doncs no, s'han cagat i donen la volta. Molt bon spot. Espera que jo tinc prou. No t'esperava, Que ja ho has explicat tot. No, explica alguna cosa de la teva vida, si vols. Passo palabra. Me cago en la puta. Tenim hora ara fins a les 6. Són les 3:30, no, ara? És aquesta cega. Estem aquí, fer temps. Però tenim mitja hora caminant, fins allà, jo crec. 20 minuts. No sabem encara si podem fer barbacoa o no aquesta nit. El niño mosca. La Ho hem de veritat. saber ja. Ja hauríem de demanar. Albert! Això està ple aquí, perdó. Està Albert esperando la foto. Sí. Ui, que furgot. Independientemente de lo que me depare esta vida,
Nunca olvidaré estas palabras. Un gran poder conlleva una gran responsabilidad. Esa es mi virtud. Y mi maldición. ¿De quién soy yo? Soy Super Pacho. Ja marxem. Molt bé. Se'ns acaba l'1. Estem tristos? No. Ens ho hem passat bé. Trist perquè s'acaba, però feliç perquè ha passat. Anem al cotxe ja i ens en tornem cap a Súria City. A veure si anem a sopar tots junts o no, que fem al final perquè no ho sabem. I... Què passa? No em penso allà que hi ha el xinguito. Sí, com era. Grau la dent. Grau la dent. Xavales, hem arribat a Súria i té pinta que no anirem a sopar, no? A fer barbacoa al final. Per què? Per res. Ha dit que... Bueno, Millor barbacoa no? Sí, millor barbacoa no. Però bueno, fins aquí suposo el vlog d'avui. Ha sigut un plaer. Potser igualment la nit fem alguna cosa, però bueno, això ja... La vida personal d'una persona famosa s'ha de mantenir. Hòstia. I res, fins aquí el vlog d'avui La fama, chico! d'una escapadeta per la Costa Brava. Així que ja, aquí ens despedim de tots. Bueno, primer del Pachosito. Si us hi fixeu, el vlog s'acaba quan marxa la persona més important. Per tant, seguim informant. Adéu, Pacho. Fes un petó als teus fans. Gina? Adéu. Adéu. Chinito? Adéu, solers, aloners, Solistes. Vale, solistes. Ens veiem a la pròxima. Adéu.